Què està fent el Govern? Com és possible que s'allarguin 10 dies més els tancaments de tot el món de la restauració i del món de la cultura? Dos sectors que ja no poden patir més desgastament ni més precarietat de la que ja estan patint. És evident que calen mesures, tot el contundents que calguin en matèria sanitària, però avui en dia i a hores d'ara després d'una pandèmia tan llarga i d'un càstig tan profund en els sectors econòmics del país, cal que cada mesura sanitària vingui acompanyada de mesures d'equilibri econòmic, perquè si no passarem de la pandèmia sanitària a la pandèmia econòmica. I a hores d'ara, el crit d'alerta de tot el món de la restauració i del món de la cultura ja no pot ser més extrem. Estan ofegant-se. Hi ha restaurants que estan a punt de tancar per, de per vida. Hi ha gestors culturals que porten dècades treballant la cultura en aquest país que estan a punt de baixar la persiana. El món econòmic està, el món econòmic vinculat a aquests dos sectors està exhaurit i està patint en pròpia carn el pes d'aquesta pandèmia tan terrible. El govern s'està equivocant i molt, perquè és evident que cal lluitar contra el Covid, però cal lluitar també perquè tot el món emprenedor del país, tot aquest sector central de pimes, autònoms, emprenedors, petites empreses, empreses familiars, puguin respirar, puguin viure i ara ja no estan amb oxigen. Deu dies més de tancament és l'ofec, és la mort i serà segurament la rebel·lió. És increïble i veure com un govern que havia de tenir tanta sensibilitat pels interessos dels catalans estigui equivocant-se tant. Ja no hi ha temps cal una rectificació urgent. No pot haver ni un sol dia més de restaurants i de bars i del món de la cultura tancat i de teatres tancats. No pot ser. Senyors del govern, senyors del govern de Catalunya, s'estan equivocant molt. Estan ajudant a ensorrar l'economia d'aquest país. I el pitjor és que no se n'adonen. En nom de la pàtria, s'estan carregant la pàtria.